La campanya de sensibilització sobre varaments d'animals marins continua arribant a les platges de la comunitat valenciana. La Fundació Oceanogràfic i Creu Roja Espanyola són els impulsors d'esta iniciativa dedicada a l'assistència d'animals marins encallats. El seu objectiu és ensenyar a peu de platja com actuar davant un varament. Per això, asseguren que no cal atabalar a l'animal i s'ha d'avisar immediatament a la Creu Roja o cridar a l1 2 Perquè l1 112 activa el protocol de redevaramiento Y en ese, en ese protocolo está que nos llaman a nosotros. Uh -huh. Y los, nuestros técnicos veterinarios se acercan al lugar y determinan si el animal está en problemas, eh, va a poner huevos si es una tortuga, por ejemplo cualquier enfermedad así es fundamental la labor que realicen los profesionales del Oceanographic, es que son responsables de la cura de todas las criaturas trobades para mejorar el su bienestar y retornarles al su hábitat natural y si no se puede asistir también en costa o por ejemplo la que apareció la musula que apareció hace poquito en, aquí en la playa que sí. no le ocurría nada le chequearon estaba todo ok y entonces luego la remolcaron al, al fondo bueno al fondo al... mar adentro. El... Mar, Entonces es muy importante que si ves un animal varado, despistado, en la costa, llamas al 112. Entre altres activitats contemplades en la campanya està la formació del personal de socorrisme aquàtic, el salvament marítim i el voluntariat mediambiental de Creu Roja. Apostar per este projecte que ja ha passat per platges com la de Gandia i Oliva és contribuir en la millora de l'entorn i evitar la deterioració mediambiental de les nostres costes.